IHCATAC reclamem una valoració dels llocs de treball en perspectiva de gènere, a igual valor i igual retribució. IHCATAC demanem serveis públics i de qualitat en educació i atenció a la dependència per socialitzar les feines de cura. IHCATAC exigim canvis en els drets laborals perquè la conciliació laboral actual és un fracàs. Posar les cures al centre dels permisos retribuïts, reducció de la jornada laboral i flexibilitat horària. IHCATAC reclamem unes condicions de treball dignes per a totes les persones. IHCATAC denunciem que els sectors feminitzats que es troben majoritàriament en serveis socials i assistencials, en l'educació i la sanitat, no poden estar infravalorats i infradotats, portant com a conseqüència que no tinguin les mateixes condicions laborals que els sectors on tradicionalment les dones hi treballen de manera minoritària. IHCATAC reclamem la fi de les externalitzacions d'aquests serveis públics, eliminació dels concerts educatius, serveis socials 100% públics i dotats de recursos de personal necessaris, sanitat amb recursos públics de qualitat. IHCATAC recordem a totes les dones que treballen en sectors altament precaritzats, com l'atenció domiciliària, la neteja, l'hostaleria, el treball domèstics, sectors tots ells amb convenis en molt pitjors condicions que els homòlegs de sectors no feminitzats. Avui IHCATAC ens mobilitzem.